It is winter time here in the Penedès, and I'm sure that many of you are already thinking about your winter holidays or to spend time with friends and family. But today, I would like to explain you what is going on in the vineyards during the winter time and the work that we have to do to make sure that our grapes are top quality for the next harvest. During thousands of years, the Vitis vinifera, which is the plant that produces quality grapes, has evolved to adapt to different seasons. So during the spring and the summertime, it has a lot of energy and is going to give us grapes at the end of the summer, but also accumulate starch, and this is energy loaded, safe here in the vine. But when the cool temperatures are started to come, the vine can feel these cooler temperatures, and then it releases some kind of hormones that make sure that the vine starts to go into the dormant process. During all this process, the plant is going to be sleeping, it's not going to produce any grapes or any leaves, and is that the particular time when we want to prune the vines. Pruning the vines will allow us to balance the production of each of the vines, so we're going to have quality grapes. Today I'm here with Albert Escofet, and he's the vineyard manager of Mas del Plana and also some other vineyards that we have around, like Clos Ancestral. Albert, avui parlarem sobretot sobre la poda i m'agradaria que ens expliquessis a tots, bueno, quin és el procés que feu aquí a l'hivern, no? És una labor molt manual que et permet donar la forma, regular la productivitat del cep. No sé, és una de les feines que a mi personalment m'agraden més, no? Perquè al final estàs donant forma i fent una previsió del tipus de fruit que tindràs. Bueno, és com esculpir la vinya, no? És com fer una escultura, donar la forma que tindrà en el futur, no? Abans de fer els talls, no és tan senzill, no? Fer els talls i prou, no? Has de mirar el nombre de borrons, has de mirar els fluxes de la saba per tal de disminuir-ne les malalties de la fusta i tots els problemes derivats de l'envelliment del cep. El tema aquest de les malalties de la fusta, verdaderament durant els últims anys hem vist com la poda té una incidència molt important, no? Perquè al final aquests talls que estem fent ara són talls per on poden entrar els fongs i això al cap dels anys pot provocar aquestes malalties, no? O sigui, s'ha d'anar sempre amb molta cura. Així és. Les podes antigament es feien amb uns talls molt severs, molt grans, en què es feien uns rebaixos importants del cep i aquí es produïen uns fonts de dessecació que s'anomenen, es reduïen els fluxes de saba, que és el que dona la vida al cep i ens permet treure'n el raïm, i amb aquest tipus de poda de respecte el que aconseguim justament és això, no? Minimitzar aquests fets i allargar la vida del cep. Bueno, és curiós perquè si no podéssim, veritablement la planta estaria creixent en estat salvatge, no? I aquí ens produiria segurament una quantitat de raïms molt alta, però segurament d'una baixa qualitat, no? Sí, el cep en estat natural és una liana, és una planta enfiladissa que tendeix a produir fusta i més fusta, no? Nosaltres, quan volem tenir els ceps per produir raïm, doncs evidentment el que hem de fer és regular aquesta càrrega de fusta respecte a la càrrega de raïm, no? Doncs fa uns quants anys recordo encara que aquí la tradició era que quan es podava els sarments es posaven tots en una pila i s'hi tirava foc, no? S'hi feia foc. I això al final, per sort, està començant a canviar, no? Perquè no té cap sentit. Al final són emissions de CO2 que posem a l'atmosfera i que no són necessàries. Després me'n recordo que amb aquests sarments, Albert, varen començar a posar-los a la caldera de biomassa per fer energia pel celler. Sí, vam començar amb aquesta economia circular i ara els estem fent servir per a contribuir a regenerar els sòls, no? Encara que sigui un percentatge petit, ens aporten una matèria orgànica que és important de mantenir-la a la vinya, no? Per mi aquest és un dels moments més macos perquè hi ha molt d'acidència a les vinyes, hi ha aquesta mica de fred també,
Però és un lloc molt de, bueno, que et permet pensar també, que et permet pensar en com ha anat l'any, perquè quasi l'estàs a punt d'acabar, i m'agrada. Well, I really enjoyed this morning working with Albert Escofet here in this vineyard, doing the pruning, and it made me think that for all of us, we always have a time during the year where we have to think what we are doing, the ideas that work well, the ideas that are more positive, the ones that did not work as well, and we have to do also some kind of pruning, no? I think that now it comes the holiday season, you'll have the chance to drink a lot of wine. I hope that you do it. And when you drink this wine, think about all the work, no? All the manual work of many people during the whole year, but also in the winter time, that it takes to produce these fantastic wines. So I hope that you enjoy the wines, and happy holidays.